Més de 400 docents catalans de primària i secundària han participat en la tercera jornada d'inclusió digital que ha tingut lloc al Cúbic de Viladecans. Amb taules rodones, demostracions, tallers i xerrades, els professionals de l'ensenyament han compartit experiències sobre l'ús de la tecnologia com a eina d'aprenentatge. En la ponència inaugural, la professora canadenca Jutta Treviranus ha mostrat diferents maneres de personalitzar l'ensenyament, un objectiu difícil però no impossible. No, we're not at a personalized learning experience, but we're getting there. And I think the main thing is to do it collectively. This is all powered by virtue of being able to do something that's shared and that we work on together. So a connected classroom, connected teachers, connected learners. Per nosaltres és molt interessant, entra molt amb la línia del que estem treballant des de l'Ajuntament de Viladecans amb la Generalitat i crec que és un fet més que posa com a referència a Viladecans amb el treball a nivell de tecnologia, però sobretot de tecnologia aplicada per l'èxit escolar. Pel que fa als costos de l'educació personalitzada, Treviranus proposa tenir en compte també els costos socials del fracàs escolar i treballar de manera col·laborativa. As teachers, we're redundantly creating material. My material isn't necessarily any better than exactly the same material that the teacher down the hall produced for the same topic, for the same goal. Why don't we share? Why don't we refine instead? And then we save a lot of time and money in preparing curriculum. Després de la ponència ha tingut lloc una taula rodona sobre les necessitats educatives especials en un context tecnològic. Tot seguit han començat les primeres presentacions d'experiències on centres de tot Catalunya han compartit els projectes que hi duen a terme. Una miqueta com el disseny universal d'aprenentatge.